A Santa Eugènia avui no plovia, però sí que hi feia un bon sol. I mentre alguns es fabricaven un ombra, altres llevaven les noses perquè per a les corregudes de joies el carrer ha d'estar lliure, i no només de cotxes. Començant des d'un any fins a 15 o 16, perquè llavors ja no tenen ganes de córrer. I llavors també tenim el típic pollastre i coní, que són de sempre, les carreres típiques que han conservades. I llavors papas, mames, presins, mestres de casa, i tothom s'apunta. Els pares el que passen gust és de veure córrer els seus fills. Els papas són empagueïdors aquí, però bé, no? N'hi ha de més joves i fan més via. Els galls, els conills, que siguin pels joves. Tot i que alguns també s'engresquen a participar. Jo corro la categoria de mamàs. Sí, per participar i perquè, bueno, pues, la festa realment la fem nosaltres, la fa el poble. Hi ha premis per a tots i n'hi ha que tenen clar que corren i no pel plaer de córrer, sinó per la llepolia. Perquè volem un premi. A Santa Eugènia no fan distincions i fins i tot hi fan córrer les embarassades. Això és una festa tot el poble i claro que l'han de fer. De quant estàs? De 7 mesos. Les corregudes de joies no han perdut pistonada a Mallorca. Aquí a Santa Eugènia han fet fer memòria als seus majors i expliquen que fa més de 100 anys que es manté aquesta tradició. I ho vaig córrer molt d'anys. Tots anys vaig guanyar aquí. Les corregudes aquí es fan en dues tongades, aquestes que són només per als taujans i les de dissabte passat, obertes també als externs.